Un dels càrrecs més demandats de la Junta de Caixers és el de caixer casat, és el que més peticions algun vol a la taula del caixer senyor. Doncs bé, aquest honor, el de caixer casat, recau enguany en Pedro Villalonga, de 47 anys, que és mecànic. Des que el caixer senyor el va trucar per dir-li que era caixer casat, la seva família viu amb molta joia i amb molta intensitat els dies previs a les festes de Sant Joan. Hem estat a casa seva per conèixer com és en Pedro Villalonga i com és la seva família. Són molt pocs els ciutadellencs que tenen l'oportunitat de poder qualcar per Sant Joan si no fan feina al camp. Una és que el caixer senyor et nomeni caixer casat menestral. És el cas d'en Pedro Villalonga, fa de mecànic des dels 18 anys i enguany serà el caixer casat del bienni que s'estrena. Aquí a Sant Joan, a Ciutadella, la gent ho du molt dins i jo sempre m'ha agradat molt, el món dels cavalls també m'ha agradat molt, el món del camp, tot s'ha ajuntat i bueno, ha estat un... Espero que sigui inolvidable. A mesura que s'acosta la festa, els nervis augmenten a la casa familiar situada al carrer Sant Antoni Maria Claret. No passa dia sense que les petites de la casa descomptin a la pissarra de la gelera els dies que hi manquen perquè soni el primer toc de tambor i de fabiol. La dona del caixer casat, na Lídia, també està nerviosa. Ella serà l'encarregada de penjar la bandera. Lluirà a la balconada del cap de cantó amb Màrius Verdaguer. Totes les amigues i tota la gent que conec me diuen te vindrem a veure, te vindrem a veure. I jo dic, bé, està, veniu. Me pos que hi haurà molta gent i com més gent millor. I des de que ho van sabre, cada dia han ratllat de Sant Joan i cada dia ha estat Sant Joan. Na Lídia i la seva família s'han implicat des del primer moment perquè tot surti bé. Ella va ser qui va brodar la boldrafa del seu marit i qui s'ha ocupat de la vestimenta i de la beguda que el caixer casat ofereix a la Junta de Caixers el diumenge d'esbé.